Hola, sóc la Maria Carme Salvador i us llegiré un petit fragment de la història del senyor Sommer, aquest llibre. Quan jo encara m'enfilava als arbres, d'això ja fa molt temps, molts anys, molts decennis, amb prou feines feia més d'1 metre d'alçada, gastava sabates del número 28 i pesava tan poc que podia volar. No, això no és una mentida. Llavors podia volar de debò. O com a mínim gairebé podia fer-ho. Més ben dit, en aquell temps, volar de veres era al meu abast. Només hauria faltat que ho hagués volgut ben de veritat i ho hagués intentat correctament. Per què? Perquè recordo perfectament que un cop va anar d'un pèl que no ho fes. Això passà a la tardor del primer any d'anar a estudi. Mentre feia el camí de l'escola, a casa, bufava un vent tan fort que sense obrir els braços i inclinant el cos, com el que fan els salts d'esquí, em podia repenjar contra el vent i podia anar-me inclinant cada cop més sense caure. I quan una mica més tard vaig arrencar a córrer prat avall, l'escola era al capdamunt d'una muntanyeta dels voltants del poble. Em vaig aixecar una miqueta de terra, vaig obrir els braços i el vent m'alçà sense esforçar-m'hi gaire. Podia fer salts d'una alçada de 2, 3 metres i d'una llargada de 10, 12. Potser no eren ni tan alts ni tan llargs, però tant se val. Sigui com vulgui, gairebé vaig volar i només que m'hagués descordat l'abric i amb els braços ben oberts m'hagués agafat les dues meitats, com els ocells, el vent m'hauria aixecat del tot i amb la més lleugeresa m'hauria empès pendent avall fins al bosc. Després l'hauria sobrevolat fins ben lluny, fins ben avall, fins al llac a la riba, del qual hi havia casa nostra. I un cop allà, provocant una sorpresa infinita al pare, a la mare, a la germana i al germà, que per volar ja eren massa grans i pesaven massa, hauria pres un revolt ben elegant per sobre del jardí que m'hauria permès de sobrevolar el llac fins a arribar a la riba. Al final hauria deixat que el vent em portés tranquil·lament cap a casa on hauria entrat poc abans de dinar. Però no m'havia descordat l'abric i no vaig volar de debò. La causa no va ser que hagués tingut por de volar, va ser que no sabia ni a on ni com hauria pogut aterrar. La terrassa de casa era massa dura, el jardí massa petit, l'aigua del llac massa freda. Elevar-se no era cap problema. Com es fa per tornar a terra? Gràcies.